Bé, molt bona tarda a tothom. Bé, doncs, avui amb aquest cicle que està dedicat doncs, al món jueu en Catalunya, bàsicament, l'Andreu Lescort continua amb aquestes conferències que s'han anat portant a terme al llarg del curs i que continuaran, com veieu aquí, que està anunciat aquí darrere també hi ha els pròxims actes. L'Andreu Lescort doncs, és una persona molt coneguda a la casa, a més és un estudiós de la història del judaïsme català i per tant és la persona potser doncs, més indicada per poder parlar avui d'aquest tema de la dona jueva a Catalunya a l'època de l'edat mitjana, no? Que és un tema molt interessant i que doncs, continuarem aquesta aproximació doncs, amb aquest part important de la història de Catalunya que és la presència jueva en la cultura i la història del nostre país. Endavant, Andreu. Gràcies. Bé, bona tarda i benvinguts i benvingudes a aquest nou cicle de conferències que tinc la satisfacció d'encetar avui. Voldria primer agrair la col·laboració de l'Ajuntament de Reus i la Regidoria de Cultura que ha donat suport a aquesta iniciativa de començar un altre cicle de conferències sobre temàtica jueva catalana i també al centre de lectura, el president, un bon amic, també col·laborador, que facilita molt que es puguin dur a terme aquests cicles de conferències. Continuarem d'aquí a pocs dies, posat el cartell que ha fet la Cesca, perquè d'aquí a pocs dies parlarem d'un tema que hi ha molts docents, parlarem de com funcionava l'escola als cals catalans, perquè hi havia escoles a tots els cals catalans i com aconseguien els professors, aquells estudiosos, aquells nens, doncs aprenguessin i arribessin doncs, a ser traductors, a ser metges, etc. etc. Per tant, explicarem quin sistema en feien servir per aconseguir l'excel·lència i apareixeran detalls com les beques i coses d'aquestes de fa molts anys. I per acabar aquest cicle parlarem sobre l'alimentació jueva, que ha passat a ser una alimentació saludable per tothom. Hi ha empreses aquí a l'entorn nostre que estan ja elaborant productes, fruits secs, olis, vins, kosher, i que no és res més que un requisit extra de qualitat. Per tant, el que estigui motivat per l'alimentació de qualitat saludable, doncs en consumirà. I en molts països com els Estats Units, França, Anglaterra, que tothom que té preocupació per l'alimentació doncs es busca als supermercats aquest tipus de productes. Això la regidora va considerar que eren uns temes prou interessants i ho hem preparat amb molt de carinyo. Avui parlarem de la dona jueva a l'edat mitjana. A vegades tenim la idea aquesta que ens envien per televisió d'Israel, sempre es mostren aquest 5% de persones ultraortodoxes i podem tenir la percepció de que la situació de les dones israelianes, siguin cristianes, jueves o musulmanes, doncs és bastant penosa. La bona notícia és que no és així i que és molt diferent, però això ja té un recorregut de fa més de 2.000 anys, aquest paper de la dona jueva, que evidentment no és l'ideal, però déu-n'hi-do el respecte que s'ha tingut sempre per les dones jueves dintre de les famílies i les comunitats jueves i fins i tot així dura avui dia. Bé, començant ja amb el tema que ens ocupa, recordar que quan parlem de dones jueves, doncs, des del segle I, segle II, tenim presència
hebrea, que se'n deia la documentació, a les nostres comarques. La porta d'entrada de comunitats jueves, de famílies jueves, a la península és per Catalunya en bona part i pel Llevant, per tant, és ve d'antic. I qui sap si d'aquí a uns anys algun arqueòleg de la Rovira Virgili trobarà una placa o una làpida i ens tirarà més enrere, i ens tirarà al segle II abans de Jesucrist, no ho sabem. De moment tenim el que tenim, que és una presència molt llarga de comunitats jueves a les nostres comarques. Jo crec que s'ha de reivindicar. I quan aquestes comunitats hebrees, perquè durant 1.200 anys els jueus catalans són hebreus, és una denominació ètnica que el que ens està explicant és que es veu una normalitat a l'hebreu, com se veu normalitat a qualsevol col·lectiu que ha vingut d'un altre lloc a viure. A partir del segle XIII, que és l'edat d'or dels jueus catalans, passen a ser jueus. I aquí ja és un indicador clar de que la situació de tolerància, de convivència, amb alts i baixos, perquè amb els visigots la vida de les comunitats jueves catalanes va ser molt lamentable i molt penosa. Recordar que els jueus catalans van rebre amb satisfacció la invasió dels musulmans, perquè no podien estar pitjor del que estaven amb els visigots. Per tant, recordar que l'edat d'or va ser el segle XIII, els nostres comtes reis tenien molts cortesans jueus, gent molt preparada, que eren entre el 2 i el 4% de la població total, però evidentment les ciutats, com podia ser Tarragona o com podia ser Barcelona, doncs podien arribar al 20%, 18%, sobretot urbans, però a les nostres comarques, per totes les localitats. Si algú té curiositat de preguntar-m'ho un altre dia, o per correu electrònic, jo crec que no hi ha localitat a les nostres comarques que no hagi tingut famílies jueves vivint en algun moment. Tenim aquí el meu amic Ferran Marín, que l'altre dia ens va redescobrir que a Constantí també havia hagut famílies jueves. Per tant, és un descobriment continu. Per tant, molt urbans, però també a qualsevol indret hi havia famílies jueves. Els nostres comtes reis parlen el 1391, un any tràgic perquè hi ha matances per tota la península de jueus, dels nostres jueus, el nostre cofre. Per què? Perquè els jueus catalans aporten aproximadament entre el 30 i el 35% dels ingressos dels nostres comtes reis. Clar, però no eren el 30% de la població, eren el 2 o el 4% de la població. Per tant, eren molt estimats per molts motius, però sobretot pel tema fiscal, perquè realment aportaven molts diners, eren propietat del rei. El 1391 el judaisme català pateix una sacsada molt important i ja no tornarà a ser el que ha estat. Havíem hagut molts avalots a 1348, però en 1391 la fúria que puja des de Sevilla doncs aconsegueix arrasar el Cal de València, a les Illes Balears, a Barcelona. A Barcelona ja van aconseguir un privilegi que mai més poguessin viure jueus a Barcelona, de tals d'aquells, van quedar les comunitats molt malmeses 100 anys abans de l'expulsió. I van quedar jueus a Falset, a Tarragona, a Lleida, però una ombra de lo que eren. A Girona també una ombra del que eren. I la majoria és que van poder, van fugir a altres llocs de la península, sobretot al Regne d'Aragó, i altres van marxar directament al nord d'Àfrica, on van poder viure la seva religió amb més tranquil·litat. Quina llengua feien servir les dones i els homes jueus? Doncs feien servir el català. No feien servir una altra llengua. L'hebreu el feien servir a les sinagogues. Per tant, no és estrany que fins i tot els rabins, els doctors rabins, que ells sí que han de dominar l'hebreu o han de conèixer l'hebreu, en moltes ocasions els seus documents apareixen textos, evidentment amb caràcters hebreus, però que estan escrivint en català en caràcters hebreus. I això sorprèn molt als hebraistes israelians, perquè quan se troben un document d'aquells
s'ho passen molt malament, perquè clar, diuen, ei, que això no és hebreu, no, això és català. I llavors doncs, sortim al rescat dels nostres amics israelians per explicar-los que el que és una aixeta, el que és un comanador, el que és un embut i frases senceres. No? Per tant, aquell home que vol dir que molts dels nostres rabins parlaven i pensaven en català. Després, a l'hora d'escriure, se'ls escapa, i se'ls escapa molt sovint. I els noms, no, feien servir noms molt catalans a les dones, apareixen bona dona, bona filla, Clara, molts noms molt comuns per nosaltres avui dia. I com sempre, recordar el Gabriel Secall, un hebraista de Valls que va morir, que va deixar una gran obra, que podeu consultar aquí, que parla també del paper dels jueus a les nostres comarques, la Isabel Miró, que també està aquí, que ha treballat també molt, i la Josefina Ferreter, la senyoreta Josefina Ferreter, que va escriure aquest llibre de pregàries jueves. És l'única persona que s'ha atrevit a posar-se a la pregària, que és un tema molt complicat i molt delicat. Reivindicar que els jueus i les jueves de Reus vivien al Cal de Reus, que el tenim aquí a tocar, i mira, però en tenim aquí la regidora, la Dolors, això fa de l'any 2015, quan vam posar aquella placa en hebreu i en català sobre la presència dels jueus doncs aquí. Aquest era l'espai físic on vivien les dones jueves de Reus. I entrem ja definitivament en el paper de les dones. Si nosaltres parlem de segle XII, segle XIII, segle XIV, doncs podem parlar tranquil·lament a Tarragona o a Reus, doncs que hi ha dones jueves, musulmanes, cristianes, que no són ètnies diferents, estan superbarrellats. Ha hagut conversions de cristians al judaïsme nombrosíssimes, ha hagut conversions de jueus al cristianisme, ha hagut conversions de musulmans al cristianisme, ha hagut conversions en totes les direccions, fins i tot de jueus a l'islam, i no forçosa, a vegades hi ha hagut pressions, però moltes d'elles voluntàries, per tant no es pot parlar d'una ètnia, i això ho han demostrat prou en moltes universitats que han fet anàlisis genètics i han vist que no eren una ètnia diferent, i el que condiciona la vida d'aquestes dones doncs és la religió, evidentment. I com se pot aconseguir la perfecció, d'alguna manera, des del punt de vista religiós cristià, al segle XII o XIII? Doncs dedicar-la, per exemple, a el monestir, la pregària, l'oració, el matrimoni, etc. Hi ha matisos, però en el judaïsme el fet del matrimoni li dona a la dona un valor molt, molt important, i ho veurem. Per tant, les dones jueves, molt respectades quan són nenes, quan arriben al matrimoni, com que són les persones que tenen la clau de perpetuació de l'aliança, que se'n diu, doncs són encara més respectades. Làpides funeràries, també tenim làpides funeràries per aquí a casa nostra dels Pallaresos, també, que parlen d'Isidora del segle VI, i els típics textos que apareixen sempre són semblants aquí, recordant el pare, recordant amb la mare, amb molt d'afecte, si alguna virtut, que reposi en la pau la seva ànima amb tot Israel, amén, amén, però filla d'ell ben recordat, el pare, la mare. És molt clàssic que les làpides se recordi al pare, a la mare de la persona, i se faci una lloança de la persona que ha mort. Segons el Talmud, se considera com patriarques Abraham, Isaac i Jacob, però se té una gran consideració per Sara, Rebeca, Raquel i Lea. I de fet hi ha molt, i és una consideració que ja té una reivindicació del paper d'aquestes dones que han tingut el judaïsme, i hi ha moltes persones durant tots els segles que han dut aquells noms, Sara, Rebeca, Raquel, fins i tot avui dia, independentment dels sentiments religiosos. Començo amb detalls ja de més pes. Els fills, des de fa 2.500 anys, alguns de vosaltres ja ho sabeu,
aconsegueixen aquesta condició de jueus perquè són fills d'una dona jueva. Però és que això passa a Israel avui dia, exactament igual. Qui és jueu? És tota aquella persona que ha nascut d'una mare jueva. Per tant, no és un tema menor. Vull dir, tots els fills que a vegades apareixen a la documentació de jueus que tenen extramatrimonialment no eren jueus, encara que els reconegués la paternitat. I si eren amb una esclava musulmana o amb una cristiana, no eren jueus. I això passa durant molt de temps i en moltes ocasions aquest home, jueu, se sent malament conforme se va fent vell i arriba un moment que li té una imperiosa necessitat de que aquesta dona musulmana o cristiana amb la que ha tingut crios siguin jueus i no ho seran mai. Llavors el que aconsegueixen o intenten aconseguir sempre és una conversió al judaisme per solucionar aquest problema que per ells és molt important. Ha tingut 2 o 3 fills fora de matrimoni, no, evidentment no són jueus i per això per ell és un problema. Llavors apareix a Catalunya molts documents d'aquest home que al final intenta convèncer aquesta senyora musulmana o cristiana que es converteixi al cristianisme, sobretot musulmanes. Hi ha moltíssima documentació, perquè per ell és un problema molt gran. I llavors avui dia doncs, trobem el mateix. Qui és jueu? Doncs a Israel, el que ha nascut d'una dona jueva. Després, si aquest senyor té fills amb una dona de Creta, ja en parlarem. Pot fer una conversió, pot viure a Israel, pot aconseguir la nacionalitat si es converteix al judaisme, però és un tràmit una mica complicat. Per tant, no és un tema d'avui, és un tema de fa molts segles que es resol així. Qui porta la judaïtat, qui la porta, i l'educació a casa i per sang és la dona. I moltes vegades explico l'anècdota de la primera vegada que vaig anar a Israel, que a tot arreu posaven Andreu Arques, Andreu Arques. Vaig voler ser prudent i no preguntava jo què passava. Al final, quan vaig preguntar, me van dir, clar, tenim el costum de saltar el cognom del teu pare. No, no, cap problema. Ja ho vaig entendre ràpidament de què anava. I sobretot l'anècdota que d'ara mateix, de fa 4 o 5 anys, del president de la República Francesa, el senyor Sarkozy. Tots sabem que la política entre Israel i França sempre ha estat una mica complicada, les relacions polítiques, i ell va descobrir que Israel, en el seu primer viatge oficial, li tractaven excessivament bé. Devia tenir mala consciència, devia dir, no em tractaran gaire bé, cortesia, diplomàcia, però ell va notar que el tractaven bé, o molt bé. I llavors el va preguntar, i li van dir que, clar, com que la seva mare era una jueva de Salònica, per molt que es fos catòlic, per ells era jueu. Per tant, estaven disposats a perdonar-li moltes coses. L'educació, entrarem més profundament en el tema de l'educació d'aquí uns dies. Nosaltres sabem que tots els nens jueus barons estaven, els seus pares, obligats a portar-los a l'escola. I pobre del pare que no ho feia, perquè el boicot que li feia la comunitat, les famílies, amb els negocis, li complicarien tant la vida que al final portes el fill a l'escola. No era un tema de recursos econòmics, perquè els jueus benestants sempre han tingut molt clar el fet de pagar perquè hi ha una educació per tothom. Per tant, no era un problema de recursos de les comunitats. Però també sabem que moltes dones jueves a Catalunya van arribar a ser metgesses, van gestionar patrimonis espectaculars, sabien llegir i escriure. Tenim que van esmenar els documents notarials. Tots coneixem pensem que és de les famílies benestants, les famílies
que tenien aquesta possibilitat, perquè sabem que sabien llegir, moltes sabien escriure, portaven la comptabilitat, i això no és una broma. Hi va haver jueves a Prades que durant 40 anys van moure milers de sous, fortunes, i les movia una dona. Per tant, i com aquesta tenim molts més casos. Per tant, d'alguna manera hi havia algunes que en funció del tipus de família doncs rebien formació i sabien llegir i sabien escriure. Un altre detall que crec que és curiós, perquè si ens intentem traslladar al segle I o al segle IV abans de Crist, que hi hagi un poble que consideri que la majoresa legal que et puguis casar, que se te pugui tenir en compte en un judici, que se pugui tenir en consideració les teves opinions, l'aconseguissin abans les dones que els homes, té un cert mèrit. I és que és així, realment. I llavors, des de fa molts anys, les dones jueves, a partir d'aquest any, se considera la seva opinió per una compra, per el que sigui, perquè ja són majors d'edat. Els nois han d'esperar un any més, han d'esperar els 13 anys. Alguns haurien d'esperar els 14, els 15, els 16, però bueno, és el que... als 13 anys ja hi podrien, no? Per tant, és un detall que també crec que és interessant. Durant molt de temps, aquesta majoria d'edat, aquest bar mitzvà, que és una cerimònia semblant a la nostra comunió de maduresa legal dels nois, només la celebraven pels nois. Des de fa uns anys, les comunitats joves dels Estats Units van dir que això era un anacronisme, i les dones, les noies jueves, als 12 anys, fan el bat mitzvà, que és exactament el mateix, i després fins i tot les comunitats més ortodoxes de mig món van començar a entendre que no era normal que es fes aquesta cerimònia només pels nois. I avui dia a Barcelona hi ha moltes comunitats que ho fan tant els nois com les noies, aquesta cerimònia, que és una gran festa, com nosaltres, que reuneix tota la família i que és un dia molt agradable per a tothom i una manera de trobar-nos. Aquí poso un altre nom d'una dona, beneïda sigui la seva memòria, que és una fórmula bastant clàssica dintre del judaïsme. Un altre detall que crec que protegeix molt o ha protegit molt a la dona jueva dintre dels matrimonis que no puguin ser agradables és que hi ha hagut sempre abans de casar-se l'obligació de signar un contracte. Un contracte matrimonial, que és el que diem la ketubà, i en el qual això no és cap broma, vol dir, hi ha una fórmula legal, protegiràs a la teva dona, la cuidaràs, la respectaràs, bla, bla, i després totes les clàusules que el teu sogre i la teva sogra consideri que ha de posar allà. I si et vols casar amb aquesta senyora, firmes allò o no et cases. I evidentment, en qualsevol moment que el marit se salti una clàusula i la dona consideri que és prou per divorciar-se d'ell, anava al rabí i li deia que es divorciava i ja està, s'ha acabat. Per tant, una protecció dels mals marits, a més la impossibilitat que una dona es casés contra la seva voluntat. Suposo que en alguna ocasió passaria, però en general el marc legal, si una dona deia que no es volia casar, no es casava, vol dir, no, perquè la comunitat s'hauria tirat a sobre de la família o del marit o de qui fos. També hi va haver molta discussió segles abans del segle X, segle IX, hi va haver jueus que tenien dues dones, però estava mal vist. Arriba un moment d'evolució en el que se va prohibir radicalment tenir dues dones o tenir més dones, i tampoc, un detall que crec que és interessant, l'home pot voler divorciar-se de la seva dona, però ella ha d'estar d'acord, que també és un detall que no és menor. Per tant, i amb això no es podia jugar, era posar-se la comunitat en contra si intentava saltar una norma d'aquestes. Jo avui, amb la col·laboració del Daniel Servent, he pensat que estaria bé, ja que estem parlant de la boda, fer un ritus aquí que es fa a les bodes jueves des de fa 2.000 anys, que es continua fent avui dia. Aquí baix, veieu que hi ha un senyor, bueno, aquest ratolí no funciona, aquí,
Veieu que aquí aquest senyor vol casar-se amb aquesta bona dona i evident fan tot compleixen els requisits previs, formen la quituba, tothom està d'acord, tothom vol celebrar una festa magnífica i quan estàs a punt ja de concloure l'acte de la celebració del matrimoni i després ja vindrà la festa, s'ha de recordar que Jerusalem va quedar desmalmesa diverses vegades. I en record d'això hi ha un ritus que és que el futur marit ha de trencar una copa. Llavors, què passa amb aquesta copa? Passa que tots els nois jueus, des que tenen 6 o 7 anys, tremolen només pensant què passarà el dia de la boda si no la trenquen. Perquè, punt número 1, la gent es posarà a riure. Després vindrà el graciós que dirà, això ja ho deia, que no aniria bé. Vol dir, això anirà malament si no ets capaç de trencar la copa, etc. etc. Per tant, és un moment de molta, molta tensió i fins i tot ha hagut a Israel querelles de l'home que s'ha querellat contra el director del restaurant perquè considera que li han posat una copa que era impossible d'aixafar amb els peus. I ha sortit a la premsa. Llavors, clar, imagina't 300, 400 persones veient com estàs a punt d'aixafar la copa i que si no la xafes, això serà una festa, però pues és una mica pressió. Llavors veurem que tampoc és tan difícil, eh? Però ara el Daniel, si és tan amable, vindrà i farà el tràmit, jo l'explicaré com se fa. Hi ha molts ritus d'aquests que crec que són molt simpàtics i que es fan. Daniel, anem a provar a veure si et pots, si estàs bé preparat per casar-te, no, eh? Però si estàs casat. Bé, mira. Llavors, el que es fa en aquests casos, si estimes molt el teu futur gendre, és li marques on ha de trepitjar. No és una broma. I llavors, si jo com que aprecio molt el Daniel, faria, se fa sempre d'aquesta manera, se protegeix amb un drap, eh? I li marques d'alguna manera quina és la part més fràgil de la copa. Perquè si jo l'enganyo i no l'aprecio, i li marco al revés, qualsevol que sap una mica de física sap que aquesta part d'aquí, si tens la mala sort d'enganxar-la verticalment, te pots trencar el turmell i no trencar la copa. Per tant, el negoci és avisar al futur marit i li dones aquí. Força, sense por. Després... Molt bé! Són tots aquells ritus que jo crec que ja que parlem del matrimoni i parlarem de diversos detalls, són graciosos aquí, però si te trobes allà en aquell moment no és tan graciós i tan simpàtic això, perquè és complicat. Per tant, el que comentàvem, que la dona jueva, els seus fills són jueus per néixer d'ella, per tant té la clau de la perpetuació de l'aliança. La ketubà, aquests contractes que se firmen abans, que n'hi ha per tot el món, que s'han pogut conservar, doncs parla això d'un cos, d'una fórmula tradicional que t'has de preocupar per la salut de la teva dona, cuidar-la quan és per seu enterrament, etc, etc, protegir-la per si es queda vídua. O sigui, pràcticament blindes la situació, fins i tot protegint-la de mals fills, que puguin, un cop sigui vídua, fer-li alguna cosa que no toca, etc. Normalment s'escriu en arameu i li donen validesa a dos testaments. En funció del nivell de la família, moltes estan molt decorades i són veritables tresors. Llavors, és interessant tenir clar que aquesta ketubà que queda en poder de la dona doncs li permet que en qualsevol moment, si considera que el seu marit no està complint el que està posat aquí, se pot divorciar sense cap problema. Per tant, la protegeix d'una manera econòmica perquè no es quedarà mai al carrer si es queda viudua
o si es separa, o si el divorci, no? Hi ha tot més mecanismes establerts perquè no pateixi emocionalment, físicament, socialment. Vull dir, l'home està obligat a portar la dona i gastar-se el que faci falta si ha d'anar al metge. Vull dir, no, no és una opció, és una obligació. Com la fórmula comença amb unes frases com aquesta: sigues la meva esposa d'acord amb la llei de Moisés i Israel, treballaré per a tu, t'honoraré, t'alimentaré i et mantindré com ho fan els homes jueus que treballen, honoren, alimenten i mantenen les seves esposes amb fidelitat. Ja hem dit que això de la fidelitat també hi havia gent que no ho tenia ben entès, però la fórmula està aquí posada. Després tenim moltes vegades hem de recordar que les dones en el judaïsme passen a ser impures cada vegada que tenen el període, cada vegada que han tingut un nen. Llavors, aquesta purificació d'aquestes dones o d'aquest jueu que ha considerat que és impur perquè ha tocat un porc o perquè ha fet alguna cosa malament, també per homes, passa per la immersió ritual en un bany jueu. Per exemple, a Barcelona, la comunitat israelita de Barcelona, tenen el seu bany jueu per purificar-se i serveix per homes, per dones, per nens, per tothom. I fins i tot, si ets molt observant, fins i tot els coberts que fas servir i els plats. Això depèn del nivell d'ortodoxia que tu tinguis, i això a l'edat mitjana doncs era exactament igual, aquest fet de purificació. De fet, totes aquestes normes les coneixia molt bé la Inquisició, i durant el segle XV, finals del segle XV o XVI, les van utilitzar per descobrir a criptejueus. Per exemple, hi ha un document d'Ainsa, d'una conversa de Barbastre, que vol casar-se a Ainsa i puja molta família cap a Ainsa. I quan arriba allà, apareix a la documentació que aquesta dona, abans de casar-se, va exigir poder-se banyar, i automàticament li va venir la querella de la Inquisició, perquè en aquells segles, 14-15, la gent no es banyava, no es rentava gaire. Aquesta obsessió d'aquella dona que ho va aconseguir de banyar-se li va portar un procés inquisitorial, perquè és el que feien les dones jueves abans de casar-se, purificar-se, igual que els homes jueus. Per tant, són detalls que crec que s'han de tenir en compte. Avui ja som a sabat, doncs qui obre el sabat a les cases és la dona encenent les famoses dues espelmes. Per tant, no és l'home, és la dona de la casa. I sempre aquest detall de que en quant a la identitat hi ha centenars, milers de documents que parlen de que les dones són les mantenidores de la identitat, tant quan són jueus o quan se tornen, es converteixen al cristianisme. Per exemple, aquest document que diu continua vivint a casa del seu home amb l'ànima amargada, però amb l'hàbit de la llei jueva i d'acord al decòrum. El seu home s'ha convertit al cristianisme, ella no s'ha volgut convertir, aquest és un altre detall que és interessant, no hi havia la conversió de l'home i després la dona el seguia, no, perquè tenien una certa personalitat i casos de dones que, bueno, l'home s'ha acceptat el cristianisme, s'ha batejat i ella no, durant un temps conviuen a la mateixa casa. I després, evidentment, aquest senyor marxarà de casa o ella marxarà de casa, i aquesta pressió que es fa perquè es converteixi, que ella no es vol convertir. Hi ha molts documents d'aquest tipus, normalment en aquesta línia. És la dona la que no es vol convertir i l'home és el que es converteix. El que comentaven les vídues, què passava? Que moltes vegades els homes tenien 3, 4, 5, 6 anys més que les dones. En uns segles que l'esperança de vida era la que era. I moltes vegades hi havia moltes vídues a les comunitats. Per tant, apareixen en documents de préstecs, de moltes gestions, que ens parlen d'una determinada formació. Aquestes dones tenien formació i fins i tot tutories de nens. Hi va haver una influència de comunitats musulmanes durant molt de temps que consideraven aquí a la península que la tutoria dels nens quan quedaven vídues l'havia de portar la dona. I aquesta és una influència que va passar en alguns casos als jueus, i aquí passa
això mateix, que ha mort aquest rabí, que ha quedat la vídua, que busquen un home perquè pugui fer de tutor, i diu no, no, que ho faci la dona. I el discurs final diu que ningú millor que una mare per protegir el patrimoni del seu fill. Això sí, l'obliguen a que no es casi amb cap altre home fins que faci de tutora, etcètera, etcètera. Sempre també per protegir els drets de l'infant. Una cerimònia que no es gestionava de cap manera dintre les comunitats i que era un càrrec del passat era la del levirat. Com que els homes s'han de perpetuar i haurien de tenir fills, quan aquest senyor ha mort, estaven obligades durant molts segles per perpetuar el seu marit difunt, casar-se amb el germà del seu marit. D'alguna manera, al tenir el fill, perpetuarien el record del seu marit. Això, que té una càrrega molt antiga, ja durant els segles 4, 5, 6, hi ha moltes dones que no volen casar-se amb el cunyat. I mica en mica hi va haver problemes i se va crear la cerimònia de la Halitza, en la qual aquell home renuncia a casar-se amb aquella dona, però havia de ser ell el que renunciava. I la pressió és forta fins que s'aconsegueixi, en la majoria dels casos, anul·lar aquest levirat. Al segle XIII, al segle XIV, al segle XV, ja no diguem avui dia, obligar-te a casar-te amb el teu cunyat, no, perdona, això no. Llavors va ser un procés. Hi ha pel·lícules que podeu buscar per internet sobre el cas i veureu que doncs, era una pel·lícula que es deia T'estimo, Sara, està traduïda al català, que parla precisament d'aquest fet, no? D'aquesta dona que no es vol casar amb el seu cunyat i al final no es vol casar. Què passa, per exemple, a Israel? Quina cosa trobo que és curiosa? Doncs a Israel, els jueus observants que es casen, si el cunyat es vol casar amb ella, no li dona aquest permís per casar-se amb un altre, l'arriben a portar a la presó, perquè també hi ha gent reticent, no? I llavors actualment a Israel, després sortirà, que entre 20 i 30 homes van cada any a la presó perquè es volen casar amb la seva cunyada, però la llei de l'Estat, que està per sobre de la religió, ho prohibeix. I llavors hi ha persones que van a la presó, ara això ha portat una notícia del 2009, i després, pues, quan canvien d'opinió, doncs ja s'ha acabat, però és un problema, sobretot en les àrees ortodoxes. Per tant, quan hi ha un divorci, hi ha un acte, si hi ha aquest acte de divorci, aquesta dona ja pot casar-se amb una altra persona. També hi ha gets o actes de divorci a molts museus i han pogut veure quines fórmules feien servir. Sí que és veritat que dintre les comunitats i dintre les famílies intentava sempre, era perceptiu, intentar evitar el divorci, intentar que hi hagués doncs, una reconduir la situació, però si al final era impossible, doncs hi havia el divorci i ja està. I què passava quan hi havia algun problema? Doncs tan senzill com si una dona de Reus tenia aquest problema, anava al tribunal rabínic on persona mitjançant un document i deia que volia divorciar-se o que tenia aquest problema. I hi ha moltes frases que parlen al Talmud i llibres religiosos en termes elogiosos de la dona jueva i per exemple, hi ha fórmules com aquesta del Talmud, diu per què mereixen les dones el favor especial de Déu. Els jueus normalment no posen mai Déu per respecte. Llavors posen el nom, el que sigui, però no ho posen. Diu, el Senyor ha fet més promeses a les dones que als homes, per què? Diu, perquè porten els seus fills a l'escola, torna a aparèixer a l'escola, la importància d'anar a l'escola, perquè impulsen i aconsellen els marits a fer cursos. És un tema que és interessant. Els homes anaven a cursos habitualment, que els hi feien els rabins. Doncs formació, i era formació obligatòria, i després que guarden la casa fins que hi tornen. Diu un altre, el rabí Alexandrí, un rabí molt conegut, que diu, quan ha mort l'esposa d'un home i l'home encara viu, li sembla que tot el món s'ha enfosquit per ell. Hi ha moltes,
molts documents i molts llibres i molts textos que parlen d'aquesta protecció de la dona sempre, mirar la manera de que tenir en tots els aspectes, i jo crec que s'ha de reivindicar. El que comentava abans, fa un moment, que va sortir la notícia de l'any 2009, per aquest motiu, cada any, almenys una vintena d'homes que es neguen a aconseguir el divorci a les seves esposes, també, havíem parlat de l'altre, i altres que, el segon cas, que la dona se vol divorciar i ell no li vol donar, van a la presó també. Per tant, és molt minoritari, però passa això. Per tant, una dona se vol, de l'ambient religiós, religiosa, es vol separar, divorciar del seu home i el seu home no vol i no vol i no vol, no, doncs al final sí, i al final va a la presó. Per tant, hi ha molt poques persones, que hem parlat d'un país de 8 milions de persones, però la llei de l'Estat passa per sobre de la llei religiosa, i tant en els casos de que algú se vulgui casar amb la seva cunyada, com en aquest cas, doncs poden acabar a la presó. Normalment no acaben, 20 persones són molt pocs, però pot passar. I un altre detall més proper, a Falset, durant l'any 1497, doncs tornem a tenir el mateix. Què passa a Falset? Doncs que és una persona que és acusada per la Inquisició, que la porten a Barcelona, quan en teoria la tortura estava permesa, i que evidentment tothom confessava, i surten en defensa totes les personalitats, la baronesa, etcètera, etcètera, dient que no, que era bona cristiana, que era bona cristiana, i aconsegueixin salvar-la. Jo crec que també s'ha de reivindicar les persones que reivindicaven que era una bona cristiana, podien acabar també al Tribunal de la Inquisició. Per tant, i poques vegades una persona que anava al Tribunal de la Inquisició sortia si no era condemnada. Que totes aquestes persones declaressin que l'Angelina Vilella era una bona cristiana i que aconseguissin treure-la de la presó, crec que és important. Sí que és veritat, jo no sé si va ser el cas de l'Angelina Vilella, que va haver moltes persones, moltes dones jueves al segle XVI, XVII, perdó, cristianes, que judaitzaven, i que els processos inquisitorials surten elles com les que coneixen les pràctiques jueves, les que mantenen la identitat. Per exemple, fa poc temps, buscant documents, vaig trobar una dona de cognom Tous, que és un cognom molt conegut, a Lleida, que va acabar a les masmorres de la Inquisició de Lleida perquè estava judaitzant. Reconeix al segle XVI i XVII que ella... Per allà, doncs apareixen molts documents que diuen sempre buscar com protegir aquesta dona. Si una vídua se li han de pagar tots els béns que va portar en concepte de dot i la resta que usufructuava amb el seu marit, o sigui, s'arriba fins al final de tot per intentar no vulnerar els drets de les dones. I aquí també, si els béns que ella tenia en poder seu el moment de la mort del seu home, així com les claus dels baguls, es guardaven els béns, els regals de boda, vestit, li pertanyen o no li pertanyen. I en la majoria dels casos surt el rabí a favor de la dona, sempre és a favor de la dona, a favor de la dona. I més casos, per exemple, aquí de Tortosa, diu, quan algú es vol casar, ho ha de fer davant dels oficials de l'aljama. Per què aquesta obligació d'un compromís davant d'altres persones? Perquè veiés que era veritable, que aquesta persona realment es volia casar, per evitar problemes. Per tant, és tot un marc que intenta evitar matrimonis que aparentment són voluntaris i que no ho són, i per tant tota la gent, totes les comunitats, en aquest cas la de Tortosa, legisla que el compromís s'ha de fer davant de la gent i hem d'estar clar tot, i que aquesta dona es vol casar amb aquest senyor, etc etc etc. I ja per acabar, qui vulgui tenir més informació sobre el paper de la dona jueva, hi ha llibres que jo recomano, com seria el de Aiken, Ser una dona jueva. El llibre de Pere Bonin sobre sang jueva també parla bastant del paper de la dona. Els jueus amagats de Casanova
parla molt d'aquestes de criptojudaïsme i del paper de les dones mantenint com poden la identitat jueva, encara que oficialment ja cristians, els orígens de la Inquisició de Netanyahu, el pare del president Netanyahu, comunitats de violència i, si em permeteu recomanar molt i molt i molt, un, el de Sílvia Planas, Filles de Sara, que parla de dones reals de Girona i tot el que va ser la seva vida alcalde de Girona. És un llibre magnífic, ja ve que alguns fan així perquè potser ho han llegit, i és, jo crec, que dels millors llibres per entendre el paper de la dona, sobre documents, sobre persones reals del cal de Girona, parlen de tot això com he explicat i veiem quina vida tenien aquestes dones. Per tant, jo crec que una vida en general una mica millor que les d'altres col·lectius, evidentment millorable. Val? Doncs moltes gràcies i us espero d'aquí uns dies aquí al Centre de Lectura. Gràcies.